La pregunta més recurrent quan ens hem de partir un pollastre és: tu que ets, de pit o de cuixa? Doncs avui farem pollastre, però no farem ni pit ni cuixa. Farem un paté. I per això primer el que faig és tallar aquestes escalunyes. I he escollit l'escalunya perquè ja sabem, que és aquest híbrid que ens queda entre la ceba i l'all, caramelitzar-les al màxim fins que ens quedin ben rosses. I quan dic caramelitzar-les, què vull dir? Una vegada les anem coent amb el foc ben alegre, ens va deixant anar aquesta mena de color de caramel. Per això se'n diu caramelitzar. No vol dir que hi haguem de tirar sucre ni res de tot això. Aquí tinc un bol amb gel i aigua freda. I afegim sal. I aquí tenim els protagonistes d'avui, fetges. Aquests són els fetges del pollastre, que això podeu aconseguir a la polleria, botigues de menuts, i són molt bons. I farem el paté amb els fetges i més cosetes. El que passa que anem a deixar-los més refinats. Com? Doncs amb aquest bany que els hi fem amb aigua freda i sal, ens quedaran més suaus, més delicats. A part de que ens quedaran salats, perquè en un quart d'hora aquí, amb aquest bon grapat de sal que hi hem posat, ja agafaran per osmosi la sal que necessitin. Els deixo aquí. Agafarem aquesta mantega d'aquí. Aquesta és una mantega amb sal. Podem trobar mantega salada i mantega sense. Aquesta té sal. Llavors, la diferència és que aquesta és salada i l'altre sense. Nosaltres ho perfumarem amb pebre verd, amb salmorra. I el que faig... Aquest pebre verd l'he tret de la llauna, on té la salmorra, i l'he posat amb aigua, com si fos una miqueta un bacallà, per entendre'ns. I després l'he colat, i aquí hi torno a tenir aigua, perquè no se'ns assequi, però perquè no tingui aquest excés de sal. Posarem les dues cullerades. I això es va desfent mica en mica. I una vegada se'ns hagi desfet més o menys, ho tindrem al foc allò al mínim 15 minuts. I aquí que ens hi faltaran potser també 15 o 20 minuts més, que vagi fent. I de seguida ja tenim les tres coses. Bany de sal, 15 minuts aquí, i més o menys també uns 15 minuts aquí. I aquí ja tinc la mantega infusionada i colada, i les boletes de pebre que tenim al fons de tot, que ja no les volem. No és que vulgui fer una mantega clarificada, però decantarem i deixarem aquesta part blanca que veieu aquí, tot el que puguem. Així. D'aquesta manera ens queda també més finet tot. Deixem aquesta part d'aquí, que seria part de proteïna i de més, i ens quedem només amb el greix, perquè el fetge de pollastre no té el greix que tindria el fetge de... el que seria un foie, el fetge d'ànec mut o d'oca. I llavors el greix l'hi afegim. Com? Amb la mantega. Aquí tinc els fetges, això aquí, que després haurem de portar a la nevera. Perquè tot això ens emulsioni bé, necessitem que tot sigui fred. Si tenim temperatura, el greix se separa i ens quedaria grumollós, ens quedaria una textura que no seria aquesta refinada i guai. I això ja ha agafat més alegria. I posarem el vi ranci de sempre. Però avui no farem servir només el vi ranci de sempre. Mira, una vegada evaporat l'alcohol, una mica,
segon. Ara. Ho trec. Deixaré just aquí, que es vagi temperant, perquè també l'acabarem portant tota la nevera perquè ens quedi allò ben fred i amb la mateixa temperatura. Els fetges. Aixuguem i pebrem. Salar ja no cal que salem, perquè amb aquest bany de sal ja s'ha ensalat. Ja es comença a enganxar, es comença a deixar anar sucres. Veieu? Que tinc aquí com si fos caramel. I ara accelerarem una miqueta això. Agafarem aquest vi d'aquí. Farem un Pinot Noir. Això ens ajudarà a que es cogui també de dins. I aquí també hi tinc un alcohol, però aquesta vegada és un conyac. Amb el conyac, que té més quantitat d'alcohol, el que farem és flamejar. I això ens ho farà lleugerament diferent. Sí, aporta un sabor diferent. Els dos estan fets en raïm i del vi també sabem que porta alcohol i no crema. Però què en sabem, del vi? Cuinem amb cassoles, amb paelles, amb culleres i cullerots, però sobretot cuinem amb paisatge. De la terra en surten la majoria dels ingredients que consumim. De la terra en surt el raïm. Per tant, el vi, un dels ingredients imprescindibles de la meva cuina. Per això avui hem vingut al Pallars, per veure com es fa el vi, com es cuina. Bon dia, Raül. Bon dia, com estem? Com estem? Molt bé. També. Què fas? Pues mira, podant una estoneta. I això per què es fa? Per què es poda? Bueno, es poda per regular l'arbre, oi? Has de saber, bàsicament, quin fruit vols fer, quina producció vols fer. O sigui, regular les coses vol dir la qualitat del futur, oi? Jo ara estic somrient perquè dic, mira jo quin fruit et porto. Que no és pas d'aquí, això. No, no, ja ho sé. Ja ho sé que això és raïm d'aquest de taula i que no té res a veure amb el que surt d'aquestes vinyes. El que passa que em va molt bé perquè, mira, em porto un que és negre i un que és blanc. Exacte. I hi ha un dubte que quan surts pel món te n'adones que hi és i és... El vi negre es fa amb raïm negre i el vi blanc es fa amb raïm blanc o no té per què? En el primer cas sí, el vi negre es fa amb raïm negre, però el vi blanc, hi ha el blanc de noirs, no? Amb els xampanys, amb els caves, no? I hi ha una cosa que se'n diu els blush wines, no? Que serien els vins fets sense maceració. Si no maceres, de fet, ho podries fer amb un blanc i ho podries fer amb un negre sense maceració. Com es fa un vi? Un vi es fa amb imaginació, o sigui, no hi ha límits. Tot s'ha de pensar abans, això és evident, clar. Sempre es pot fer un laissez-faire, perquè la natura sempre et fermentarà les coses, però les coses pensades, amb mètode i després deixar que la teva imaginació tiri endavant, això es pot fer. Hi ha moltes similituds, de fet, amb la cuina, sí. Ja som a la cuina. Som a la cuina. Però el que a mi m'agradaria saber és què trigues a fer un vi? Què es triga? Ràpidament, es triga 4, 5, 6 anys,
dolços, a vegades 20 anys. La paciència aquí en el món del vi és un deure, no hi ha altra cosa. Paciència, això vol dir que ingredients per un bon vi hem de tenir el temps. Hem de tenir bon raïm, sí. Hem de saber el que hem de fer amb aquest raïm, això és molt important. I després la cuina ha de ser de tocar molt poc per anar bé. I temps, temps, sempre temps. Aquest que has tret d'aquí, de Mira, ho podem comparar. Això és un 22 que s'està fent ara. Sí. S'està fent. Però ja és del 22. És del 22. Veus la terbolesa? Estem en moments diferents, es veu clarament, diguéssim. S'aprecia que un vi encara aquí, o sigui, aquest d'aquí tenim força proteïnes, tenim fenols, que encara estan movent-se. I en canvi... Aquí hi ha tot això? Aquí hi ha moltes coses, sí, sí. Aquí també, però en aquest cas d'aquí han sedimentat i per això està molt més nítid, està més net. Una cosa que tenen coincidents a la cuina del vi i la cuina convencional és que s'han de remenar cassoles, o en aquest cas, botes. Extreure, remenar, és una obligació, sí, sí. I per què es fa i cada quant? Mira, es fa en part... Això està viu, diguéssim. I remenant-ho el que fem és homogenitzar tot això d'aquí. Això és la cullera, ho has de ficar en cura, aquí dintre, exactament. Fins a tocar el fondo, ara. Jo d'això en sé, eh? Oh, no, sí, no tinc cap mena de dubte. De fet, te deixaré aquí a treballar una bona estona. Què dius, ara? Sí, ho estàs fent bé, està perfecte. Això. Cada setmana? Cada setmana, sí. Durant quanta estona? Estarem aquí uns 20 minuts. I això en totes? Evidentment. Cada setmana et vull aquí. Ja ho tenim tot fred. Fetges, que els posarem dins. Els tinc en aquest plat, ara, però els he tret d'un tàper, eh? Estaven dins la nevera. És important que estiguin aquests 30 minuts a la nevera i que tot sigui ben fred. La ceba... La mantega... I és important, si podeu, fer-ho amb un braç batedor, amb un Turmix, perquè si ho fem amb un robot que té el motor molt enganxat i agafa temperatura, llavors tota aquesta cosa de voler-hi posar el fred no ho tindríem, se'ns separaria i no és massa dramàtic, per entendre'ns, però no té la textura que volem. Una altra cosa per fer-lo fi, un vi dolç. És un vi dolç que es fa amb un raïm que ha madurat molt. És una barema tardana i això el fa més especial. Rajolí. I triturem. Molt bé, ja ho tenim. I ara... escuro bé. Mira, aquí tinc el motllo. I aquí hi tinc l'ametlla fregida i salada. Posarem una capa sota d'aquest motllo. Que quedi ben tupit.
allisem, poso una miqueta més. I acabem de cobrir i el portarem a la nevera. En 30 minuts, amb aquest mollo, en tindrem prou, perquè, a més, ja ho tenim força fred. I a la nevera, 30 minuts. Mira, us el tallaré pel mig, perquè veieu com... com ens ha quedat. Veus? Tenim tota la part aquesta cremosa, cruixent i el cruixent. Tallo un tallet, ja veuràs, això és molt fàcil. Farem servir aquest pa que és superfí, que és el pa sard. Agafo un trosset, un altre trosset, el poso aquí al mig. L'he desmullat quan era encara ben, ben fred, però l'he deixat atemperar una estona, perquè si no és massa fred, igual que el tomàquet o el formatge, m'agrada temperatura ambient. Això, cadascú. Li noto tots tres vins i el conyac. Brutal.